Hola, sóc el Roger Cano, estudiant de l'Escola d'Enginyeria de Telecomunicacions i Aeroespacial de Castelldefels, tercer quadrimestre, curs 2013-2014, grup matí 21. Aquest vídeo és un vídeo tutorial per a l'assignatura d'Informàtica 2, el qual explicaré com realitzar aquest programa que ja tinc preparat, que consta d'una matriu 10x10, la qual, quan clico un d'aquests selectors de color, empinti cada cosa, pot ser blau, groc, vermell o blanc, tornaria al color del fondo, i un input en què li escric qualsevol cosa i alhora, junt amb el color que seleccioni, m'ho escrigui a cada celda que hi cliqui. La primera part constarà de la introducció de cada element dins la finestra, posar-los nom, ajustar bé les etiquetes i preparar-ho tot per a la segona part, començar amb la unió entre si de cada cosa mitjançant events i funcions, que explicarem ara en seguida. Començarem per la primera part, obrirem un nou projecte, una aplicació de Windows Forms, i procedirem a omplir la nostra finestra amb el que volem, com primer una matriu. Ajustem la matriu que quedi bé. Quatre selectors. Un, dos, tres i quatre, que seran els selectors, com hem vist abans, dels colors que vulguem que canvi cada celda quan hi cliquem a sobre. I finalment un text box per a escriure-hi el que volem que s'hi escrigui a cada celda. Afegiré un label per pura informació, al qual li posaré que marqui input per indicar que això és l'input. A la matriu l'assigno el nom matriu perquè sigui més fàcil després de senyalitzar. Al primer selector li posaré, com li assignaré de nom, blau, i que de text marqui blau també. El segon serà groc. El tercer vermell. Recordo que aquesta secció, això d'aquí, és per ficar-li el nom, el qual després dins del programa es cridarà mitjançant aquest nom exactament, amb les majúscules incloses, i aquest d'aquí és el que ens marca el label aquest del botó. Li poso el mateix nom. L'últim serà el color blanc a dalt i blanc a baix. El text box també li canvio de nom, li posaré text 1 perquè sigui més curt. I així queda conclosa la primera part. Ja tenim tots els components ben ajustats, tots tenen noms. Per ara procedir a la segona part. Continuo ara amb la segona part, per això li vull dir que vull que aquest programa faci només de començar. Clicaré sobre la finestra principal, a Eventos, Load, i aquí començaré posant, definint com vull que sigui la meva matriu. Per això primer defineixo de la matriu que he posat abans quantes columnes vull. Ara diré quantes files vull. 10x10. Ara li diré que no vull que mostri aquests desplaçadors dins de la matriu, ni el de les columnes ni el de les files. Columnes i files. Tot seguit li indicaré que vull que automàticament la matriu ajusti el tamany de les celdes perquè hi càpigui just el que hi ha dins.
I amb això tenim ja definit el que serà la nostra matriu. A continuació crearé un altre event, el qual s'activarà al clicar sobre qualsevol celda de la meva matriu i accionarà un conjunt de funcions que els definiré jo ara. Sobre matriu i cliquem, anem a secció events i selecciono cell click. Ja m'ha aparegut cell click i aquí li començaré introduint unes variables noves de tipus entero, dues, i jota, el qual la i serà un índex de files, la jota un índex de columnes i a continuació li escriuré la línia la qual li dirà que canvi el color d'aquella celda al color que jo vulgui. Ara, a continuació, lo normal és que aquí posem el color que vulguem perquè així canvi, però jo el que vull és que més endavant pugui canviar aquest color sense tindre que accedir una altra vegada al programa. Per això hi posaré from name. I entre parèntesis, una variable de tipus string que la denominaré color i que amb minúscula i que la inicialitzaré al principi un private de tipus string nom color i que quan obri el programa aquest el defineixi de color white, de color blanc. En un primer instant serà blanc. Què més? Quan faci clic també li posaré una altra línia la qual la que farà és agafar aquell text que tenia dins del text box de nom text 1 que li hem definit abans i la introduirà també dins de cada celda. Text 1, que és el text box, i funció text, que el que fa és agafar el valor de dins del meu text box. Agafa el valor de dins del meu text box de nom text 1 i el posa dins d'aquí on volem. Ara, a continuació, el que faré és definir-li això dins del programa perquè de forma que quan cliqui aquí el programa canvi aquesta variable que es diu color i li posi de nom blue, aquí yellow, red i aquí torni amb white. Com ho faig? Faré doble clic sobre el blau i automàticament ja em surt això i és tan fàcil com color és igual a blue. El següent color és igual yellow color igual a red i l'últim color white. Amb això ja ho tinc tot definit. Provem el programa i veiem que ens crea una finestra amb una matriu 10x10, la qual quan cliqui a cada un no passa res perquè no tinc res aquí. El color predefinit era el blanc, per tant, si ara provo de clicar al blau, què passa? Em pinta de blau les caselles. Si pinto al groc, ho farà amb groc. Si clico al vermell, passarà
al vermell i en blanc tornarà a el que era abans. Provarem ara l'input, li posaré un text, hola, amb color groc, i què fa? Ens escriu la paraula dins de cada quadrat amb el color que jo tinc definit. Si vull vermell, vermell, si vull blanc, doncs quedarà en blanc. I això és tot. Resumint, en aquest tutorial s'ha explicat la creació de matrius, funcions sobre elles, l'ús de selectors i també l'ús de textbox com a input, tots ells relacionats entre ells mateixos dins una única finestra. Espero que aquest videotutorial hagi pogut servir d'ajuda per a aquells que no acabaven d'entendre tot aquest tema relacionat amb el Windows Forms i les matrius.